Avui, així, proposem que l'Ajuntament de Castelló-Rugat sol·licite formalment al Govern d'Espanya, al president de la Generalitat Valenciana i a la consellera de Sanitat Universal i Salut Pública mesures més contundents i restrictives per poder frenar l'augment de contagis, que decrete un confinament parcial en tot el territori valencià i que habilite també un fons d'emergència, tanque centres comercials i permeta ampliar el toc de queda en la Generalitat Valenciana. Esmenem la moció del grup Compromís perquè creiem que l'actualitza i la millora i proposem la substitució dels acords de la moció pels següents. Per què han eliminat la petició de tancar els centres comercials? O sigui, com li expliqueu a la gent que no pot anar al soterrat a l'enterro del seu familiar, però se'n pot anar de rebaixes? Per què eliminen totes les frases que parlen de mesures més contundents? Després, a més, també han afegit una cosa que, sincerament, jo la considero inqualificable. Diu literalment, sol·licitar als membres del Consell unitat de criteris per tal de no causar confusió entre la població amb diferents veus i propostes des del mateix govern. Em pregunto com vostès poden dir això, com poden afirmar això, no? Mònica Oltra porta demanant mesures més restrictives des d'octubre. Porta demanant el tancament a més d'espais de socialització. Porta demanant la restricció de mesures més contundents. I saben què li va contestar el síndic del grup del Partit Socialista a totes aquestes peticions? Vaig a llegir literal. Mi mujer también está empeñada en que se cierre no sé qué. Ixa va ser la resposta de Manuel Mat a les peticions de Mònica Oltra, quan en octubre demanava mesures més restrictives. Aleshores, com poden vostès demanar unitat d'acció si l'únic que li quedava a part d'aquest govern era posar el crit en el cel? Nosaltres, des de Compromís, també en octubre ja vam portar al plenari una proposta per adoptar mesures en l'àmbit local en cas que es produirà un augment de contagis i la resposta del Partit Socialista va ser: no creguem la prioritat ara de portar aquest punt al plenari. Però ara, en aquest moment, no. Vull dir, ara... En novembre, tan sols un mes després d'això, van tindre que convocar un plenari extraordinari per a debatre les mateixes propostes que vam portar nosaltres en octubre al plenari. Però si ja no queden més mesures en l'àmbit local per adoptar, el que hem de fer, així com a institució, com a administració, és exigir-li a qui corresponga que adopte les mesures necessàries. I això és el que hem de fer, perquè si nosaltres no ho podem fer, per almenys exigim-ho, perquè així hi ha moltes vides en joc i així hi ha moltes persones que estan passant-ho molt malament i moltes persones que probablement ho passen malament. Aleshores, en aquesta situació, vostès han eliminat qualsevol proposta de contundència que expressava la nostra moció. No volen demanar més mesures més enllà d'ampliar l'horari nocturn a les 8, que, per cert, el seu Ministeri de Sanitat Socialista ha denegat a la Generalitat Valenciana. Per tant, nosaltres aquesta esmena votarem en contra. Vots a favor? Vots en contra?